grateful for your attention here. I hope you have a really good time here in Spain, and we wish you everything to do, okay? Thank you very much. Acomiadarem la nostra mostra del folclore amb un ball que ens arriba des de la nostra pròpia comarca. Més concretament, des de la nostra població. This is a dance from here, from this town, from this village, CATARROJA. Així doncs, finalitzarem amb les valencianes de l'Horta. Molt bé. Moltes gràcies.